Deltebre controla que bars i restaurants compleixen amb les mesures de seguretat davant la Covid-19. L'Ajuntament de Deltebre ha posat en marxa un operatiu per part de la policia local per tal de controlar que respecten les mesures de seguretat imposades per a prevenir contagis de la Covid-19, sobretot pel que fa a l'ús de la mascareta i de compliment de les distàncies de seguretat. L'operatiu s'ha posat en marxa este cap de setmana davant el repunt de casos de la Covid a la població, amb 9 positius acumulats en pocs dies, i ha incidit especialment en el control de les mesures de seguretat en bars i restaurants del municipi, ja que és en temps d'oci quan es produeix un major relaxament de les mesures de seguretat. L'operatiu s'ha fet en diferents establiments, tant a població com a Riumar. Les últimes setmanes hem iniciat des de l'Ajuntament de Deltebre i la policia local unes mesures per a poder intentar fer pedagogia en tots aquells establiments, majoritàriament bars, restaurants, que estan fent ocupacions de via pública, que degut a l'afluència que tenim aquest estiu i de la clientela, una mica a les terrasses, intentar donar suport a tots els propietaris dels establiments perquè els clients puguin complir les mesures de seguretat establertes en els procediments que s'han marcat des del Covid. De moment no s'ha aixecat actes de sanció, ja que la campanya té una voluntat totalment pedagògica.